Futbol, el Mallorca viu una setmana de relativa tranquil·litat després d'haver sortit de la zona de descens. La plantilla ha gaudit avui d'un dia de descans, jornada que nosaltres hem aprofitat per passar revista al moment actual de l'equip amb els nostres comentaristes de capçalera. Així veuen el Mallorca, Tolo Ramon i Tomàs Gibert. La victòria del cap de setmana passat contra l'Almeria ha servit al Mallorca per agafar aire, respirar més tranquil i sortir de la zona de descens, però... Tu, el partit de diumenge, si l'analises bé, i t'ho he dit abans, si acaba 0-0, possiblement hi hagués hagut xiulades. El partit va ser francament dolent, sobretot la primera part. És evident que el Mallorca ha donat una passa de creixement, sobretot en el joc defensiu. És molt més fort, molt més consistent en el joc. Una altra cosa és el joc amb atac. Aquí encara hi ha carències. En 10 partits els del Xapi han fet 7 gols, el segon pitjor registre de la categoria. Bianchi, per jo, segueix sent una incògnita absoluta. Bianchi té una manera de jugar que li han de facilitar molt la labor per les bandes. És a dir, jo crec que és un home d'àrea, és un home que aguanta bé la pilota, ha de ser un rematador, i tot el que s'hauria sortir de l'àrea, per jo, s'ha perdut un poquet. És un davanter centre de referència, és el fitxatge estrella, probablement un dels davanters que més cobra de la categoria, ha de jugar i ha de marcar. Això sí, es genera manco interrogants quan toqui parlar de Brandon Thomas. Quan ell toca la pilota, penses que pot passar qualque cosa. Diumenge va sortir, només la seva entrada, me'n record que va tenir dos canvis de ritme, va tenir una arribada que la va tirar dalt, la segona remata. És un jugador diferent a lo que hi ha. Això van ser distàncies. Possiblement sigui un jugador per escut, a lo que era en Marco Asensio. El Mallorca ha de jugar en tres per de dins perquè així ha aconseguit la fortalesa. A partir d'aquí, Brandon pot jugar tirat a banda dreta o a banda esquerra. De fet, en el filial l'he vist jugar tirat a banda a qualque partit. No hi ha problema. El problema és a la referència. El nou, el que jugui, ha de fer gol. I aquests gols necessitarà el Mallorca si diumenge vol guanyar el Leganés, un equip que ara mateix està empatat a punts amb els del Xapi. No, si això és el que passa de treure els tres punts, te fiques dins la pomada, ja tornes a estar un altre pic creient que aquest equip pot estar a dalt. Guanyar d'Imbutarque seria un cop importantíssim, un cop moral brutal. Ningú ha estat capaç de fer-ho, i el partit que ha perdut el Leganés ha estat fora camp i per la mínima. Jo crec que és un partit fonamental.